This point came to me suddenly a few decades ago when I was skiing at Sun Valley. I had heard that it was Celebrity Weekend, and one of the celebrities was Mary Lou Retton, famous Olympic gymnast, perfect tens in the vault. And I heard that she was a novice at skiing, so when the opportune moment arrived, I looked over on the novice slope and saw this young woman who, when she became unbalanced, went like that. And I said, that's got to be her. That must be the gymnast. But then it occurred to me, I'm a much better skier than she is, and she's an Olympic athlete, not only an ordinary Olympic athlete, an outstanding one. And I was a better skier because I had the K, and I had the P, and all she had was the T. So you can get a lot better than people who may have inherent talents if you have the right amount of knowledge. Abans de continuar, us recordo que podeu recuperar, si no ho heu fet encara, la xerrada sencera celebrada al Museu del Joguet sobre l'univers Playmobil i el col·leccionisme i reviure cada moment d'aquesta conversa tan especial amb en Sergi dels Amics de Tot en Cat. Teniu l'enllaç disponible a la descripció per poder-la veure quan vulgueu, amb tota la calma del món. I, qui sap, potser hi descobrireu algun secret que fins ara no havia explicat mai. Espero que us agradi tant com nosaltres vam gaudir fent-la. Un cop més, gràcies Sergi i companyia per l'oportunitat. Fa uns dies, passejant la meva gossa Gala amb el pare per Pont de Molins, aquest em va recomanar que li fes una ullada a un cèlebre vídeo on s'hi veu el professor Patrick Winston, del MIT, compartint amb claredat hipnòtica les claus per parlar ben públic. Lluny de ser només una lliçó sobre oratòria, la xerrada es converteix en una reflexió fascinant sobre com transmetre idees amb força, ordre i personalitat, recordant-nos que comunicar bé és gairebé tan important com pensar bé. En un moment especialment memorable de la xerrada, Patrick Winston presenta la fórmula KPT, inicials de Knowledge, Practice and Talent, és a dir, coneixement, pràctica i talent. Segons Winston, per comunicar amb excel·lència cal combinar un domini profund del contingut, moltes hores d'entrenament i una certa habilitat natural per a aquest ordre. La seva idea central és poderosa. Encara que el talent ajuda, la pràctica i el coneixement són els veritables motors d'una comunicació efectiva. Això em du a pensar en aquest canal de YouTube i la seva raó de ser. El que vull i el que m'agrada fer en aquesta plataforma és comunicar sobre el meu joguet favorit i l'univers particular que l'envolta, però també tenir èxit a l'hora de fer-ho. I quina és la relació que tinc jo amb aquestes 3 lletres? Sé que tinc la K. Tinc, sense cap mena de dubte, més informació sobre Playmobil que la mitjana, ja que m'interessen i crec que se'n pot divulgar de manera divertida i entretinguda. També tinc coneixements audiovisuals suficients per elaborar un resultat satisfactori, agradable. La T també la tinc. A l'hora de comunicar i atraure mirades, rialles, des de ben petit sempre l'he tingut. I, modèstia a part, des de menut que ja n'era conscient i me n'aprofitava elaborant tota una personalitat al seu voltant. Aquest cap de setmana estava fent un cafè amb una bona amiga. Ens coneixem des de que anàvem a P3 junts. I se'ns va acostar la seva àvia. «Te'n recordes d'en Gerard?», va preguntar-li la meva amiga. «Esclar», va respondre ella. «Recordo que tu eres molt bon actor, t'agradava enraonar». I mireu, ara aquell marrec enraona a YouTube també. I per què ho faig, tot plegat? Us preguntareu vosaltres. Doncs perquè m'agrada. Perquè quan parlo del que m'apassiona sento que estic al meu lloc. Però no ens enganyem. També m'agrada agradar. M'agrada que allò que faig arribi a algú, que ressoni, que faci gràcia o que simplement acompanyi. Hi ha una satisfacció molt particular a saber que el que crees desperta alguna cosa en qui ho rep. I a sobre, fer vídeos em reconforta una idea que trobo profundament bonica, que aquests poden passar l'eternitat, que d'aquí anys, qui vulgui, podrà consultar-los lliurement. Que tot allò que ara faig amb il·lusió i una mica de nervi
quedarà gravat en algun servidor del món, esperant que algú el trobi i que potser somrigui. Però la P... Ai, la P... Mai tindré èxit en aquest canal de YouTube, si és que existeix un èxit i aquest es pot mesurar d'alguna manera, si no encenc la càmera, si no sóc constant, si no em deixo de manies perfeccionistes, si no m'equivoco i torno a començar, si no penjo vídeos, en definitiva. Per més que pensi que les idees són bones, si no les duc a terme, encara que sigui parcialment, mai podré veure materialitzades les meves idees, els meus somnis, i llavors la satisfacció no serà mai completa ni parcial. El senyor Winston explica que tota bona xerrada mai pot començar amb un acudit, doncs el públic encara no t'ha calibrat, no coneix el teu to, no t'ha agafat el ritme de la teva veu i el que per tu és una gràcia per ell pot ser només un soroll incòmode. Segons ell, ha de començar amb una promesa, la promesa de que el públic aprendrà del que s'endurà quan abandoni la sala. No una cortina de fum, sinó un compromís honest i clar. I jo vull fer-vos una promesa, encara que sigui petita i imperfecta, la de continuar encenent la càmera. No cada setmana, no cada mes, amb precisió de rellotge, però sí amb la intenció real de materialitzar el que tinc al cap. Perquè la cara la tinc, la té també, i la P, aquella P esquiva, només pot guanyar-se fent. Equivocant-se, tornant a començar, penjant vídeos que potser no seran perfectes, però que existiran. I existir en aquest context ja és molt. Potser ho és tot. Per cert, saben aquell que diu... Cantar m'agrada molt, canto la dutxa i... Paper, paper, de color blau, color rosat, mil·limetrat, i de color groc i vermell en tinc de tots colors.